volem que els serveis jurídics de la Generalitat Valenciana facin un informe per saber com es podria fer el rescat de l'AP7 per a que sigui pública i sense peatge, i a ser possible sense que costi ni un euro a les arques públiques. L'empresa que gestiona l'autopista ja ha guanyat prou diners a costa de les nostres butxaques i és important recordar que eliminar el peatge de l'AP7 suposaria disminuir el tràfic de la Nacional 340, disminuir la massificació i, per tant, també reduir el nombre d'accions accidents.